Sembla un espai de conte, però és ben real. La sala del fumador és un dels racons més sorprenents de la Casa Vicenç. Aquesta sala reflecteix el gust pel luxe i l'exotisme que va captivar l'Europa del segle XIX, fruit de la fascinació pel món oriental. Era un espai exclusiu, reservat als homes, on conversar, fumar i desconnectar del món. La part superior de les parets està decorada amb rajoles de cartró pedra, un material innovador procedent de la impremta d'Hermenegildo Miralles. El 1892, aquest impressor va patentar un sistema anomenat baldoses d'imitació, capaç de crear superfícies amb una gran riquesa ornamental. Abans de l'obertura com a casa-museu, es pensava que la sala era de tons crema, però una restauració minuciosa, que encara continua, va revelar la policromia original, amb blaus intensos i detalls ocults al sostre de mocàrabs. La sala del fumador de la Casa Vicenç és un espai de fantasia i innovació, on Gaudí ja ens parla en el seu llenguatge únic.